Bon dia, sóc la Marina i avui estem amb la Carla, estudiant de Comunicació Audiovisual. Carla, en què consisteix aquest grau? Doncs, bàsicament, com diu el nom, et formen en tot el que seria la comunicació que comporta àudio i imatge i engloba tot el que seria televisió, ràdio, mitjans digitals i una mica comunicar amb imatges i so. I es poden fer pràctiques en el grau? Sí, hi ha dos tipus de pràctiques. Una, les pròpies que fa la universitat en les assignatures, tant els platós com els estudis de ràdio, etc. I després, a partir de tercer, et donen l'oportunitat d'anar a empreses externes, que és una oportunitat pels alumnes per conèixer una mica més el sector i començar a posar en pràctica tot el que s'ha après. Per tant, sí. Perfecte. Moltes gràcies per respondre. A tu.